En una entrevista publicada per Regió 7, Roser Fígols Calveres deia que va ser la primera dona a endur pantalons pels carrers de Berga, en una societat marcada pel cop d'estat de Franco, on les llibertats eren mínimes. Tot i això, va lluitar de valent i va destacar en una societat d'homes, aconseguint ser una de les primeres dones a disposar de carnet de conduir a tot l'estat espanyol i la primera a tenir tots els permisos possibles. Va dedicar tota la seva vida a ensenyar a conduir a milers de persones, gràcies a la posada en marxa amb el seu marit de l'autoescola Canigó, que va estar en funcionament a la ciutat de Berga i va ser la primera autoescola de la província de Barcelona. Roser Fígols, que va morir ahir diumenge a Porreig a l'edat de 89 anys, va rebre l'any 2008 un reconeixement de l'Ajuntament de Berga amb Juli Gendrau al capdavant i la regidora Maribel Iglesias, que va proposar aquest homenatge a ella i a altres tres dones per una vida dedicada a l'ensenyament, en aquest cas a tot el que envolta l'educació viària, que fins aleshores era un sector dedicat exclusivament als homes. La Junta dels Cristòfols de Berga també va homenatjar en el seu dia a Roser Fígols, que ha estat enterrada avui a la ciutat de Berga.